Un incendi en una nau amb productes químics a la Llagosta ha obligat a confinar tota la nit els habitants d'aquesta població i també els veïns de la part sud de Mollet i el del nucli de la Floresta Santa Perpètua de Mogoda. També s'ha vist afectada la circulació de trens de l'R2 que ha quedat tallada per la proximitat a l'incendi. L'empresa afectada és Hebron S.A., que ha comunicat que en el moment de l'inici del foc hi havia una desena de treballadors i cap d'ells ha resultat ferit. El 112 ha rebut el primer avís al voltant de 1:45 de la matinada i ha mobilitzat un total de 33 dotacions, entre les quals el furgó de risc químic i efectius del grup operatiu de suport i del grup de riscos tecnològics. L'incendi ha cremat més de 100 tones de material químic i el cos d'emergències l'ha donat per controlat minuts abans de les 7 del matí.